ha estat sempre reconeguda ni normalitzada al nostre país. Una situació d'una persona que, com per exemple el treball que fa la coordinadora, en la qual també pertanyem, enguany hem premiat una pel·lícula que és Missions Impossibles, perquè podem fer possible que la gent jove, les noves generacions, coneguin la situació que ha patit a este país. No és possible, com se dia ara l'últim que he comentat, que persones que han investigat i que avui en dia és a línia d'investigació de pandèmia i de més, la pèrdua que ha suposat per a tot un país d'intel·ligència i de coneixement. Però també n'hi ha que dir que nosaltres defensem aquest empoderament de la ciutadania mitjançant també la comunicació. Els audiovisuals juguen un gran paper i en aquest cas, per exemple, Matilde Alcaraz i Santi Hernández es van regalar una pel·lícula que va guanyar el premi del Festival Nostre de Cinema Ciutat de Compromès en el 2017, que és Peset, un home bo, metge, rector i republicà. Vos convidem també, perquè l'hem passat diverses vegades, el dimecres farem un pas en l'edifici Octubre, dins del Cineclub, que tenim així a Joan Lloret, que és la persona que coordina el Cineclub, amb també importants persones per al col·loqui. Vos convidem també a difondre, perquè és possible fer-lo al llarg de tot el país. I aquest treball que s'està fent als instituts és una mostra d'aquesta situació. I tots nosaltres, però no nosaltres a soles, que així la mitja d'edat que tenim és alta, sinó també aquesta gent jove, puguem dir clarament visca Peset, perquè Peset estiga en la ment i en el cor de tots nosaltres com un exemple de persona que no tenia que haver mort mai. Visca Peset! Visca!